Les construccions fetes amb aquestes populars peces de plàstic de colors han atret a Montblanc prop de 4.000 persones en dos dies. El perfil del visitant ha estat una vegada més familiar i de proximitat. I és que el Lego és una joguina que no caduque i que encara sedueix a moltes generacions. Que és un material molt senzill, però que té una durabilitat. Realment desenvolupa molt la psicomotricitat fina i després la creativitat, no? El fet de que allò que imaginis ho puguis una mica muntar al teu aire. Construir tot allò que puguis imaginar. Aquest és el cas de l'Álvaro, un jove navarrès que ha participat al festival. Vol ser maquinista de tren i des de ben petit que juga i crea amb Lego. En els darrers 5 anys ha estat confeccionant un muntatge amb milers de peces i amb un recorregut 100% robotitzat. El seu treball ha estat la gran sensació d'aquesta edició de Bricània i ha captivat a petits i grans. Se quedan maravillados, es que es algo que no han visto nunca, es la primera vez que venimos aquí y es algo a mí muy impactante, les gusta mucho. Sí, te sientes orgulloso, no es lo que has hecho tú y que le gusta a la gente y así. La robòtica es consolida com una de les grans potes del festival i en aquesta 5a edició ha apostat per nous tallers didàctics amb l'objectiu d'introduir els pares i mares en la programació de motors, un camp que els nens i nenes ja treballen a l'escola. Al mateix temps, també són una opció per descansar mentre els petits es diverteixen. Amb tot plegat, les peces de Lego també construeixen la marca turística Montblanc Medieval. Es tracta d'un esdeveniment per desestacionalitzar l'activitat i que clarament opte per al públic familiar. La quantitat de tallers que es poden fer pensats per fer amb nens és amplíssim. Enguany, per exemple, ja hem agafat la franja dels més petits, a partir de 3 anys i fins allà als 12, però és que a més hi ha un taller que està expressament fet perquè sigui intergeneracional, és a dir, que el pot fer la canalla amb els pares, amb els avis. La idea és per aquí estar passejant grans i petits, perquè després també el fet de veure una demostració o gaudir dels diorames, això no té edat. S'ho passen bé els petits, però també s'ho passen bé els grans. Superherois, pirates, escenes de la saga Star Wars, un parc d'atraccions, un campionat d'automobilisme o una ciutat són alguns dels diorames que van omplir l'església de Sant Francesc. Aquesta vegada Bricània també ha estès la seva activitat pels carrers del nucli històric amb una gincama per buscar les peces amagades als aparadors dels establiments i també ha potenciat l'espai de Santa Magdalena amb el concurs de diorames i diverses activitats paral·leles.